Ball de rivalitat. Davant, darrere i volta. El primer punt serà fer 3 passes endavant, 2 enrere, una altra endavant i una volta, i repetirem 3 passes endavant, 2 enrere, una endavant i volta. El segon punt serà lateral més jota. Faríem lateral dreta, recolzem darrere, lateral esquerra, recolzem darrere i enllacem amb punt de jota, que seran 4 endavant i 4 enrere com a base. I tornarem a començar lateral dreta, lateral esquerra i enllacem amb jota 1, 2, 3, 4 i enrere 1, 2, 3 i 4. El tercer punt, la xarranca. Xarrancarem amb la dreta per davant primer, després amb l'esquerra, ho repetirem i ho enllaçarem amb la jota com en el punt anterior. Ara ho repetim i serà dreta per davant, esquerra per davant, dreta per davant, esquerra per davant i enllacem amb jota amb 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3 i 4. Passaríem doncs a fer el ball de rivalitat amb la coreografia sencera. A la part esquerra inferior podem veure l'evolució grupal. Primer punt. En aquest cas, primer ho faria un grup, la repetició la faria l'altre grup i en el segon punt passaria exactament el mateix. Primer fa un color i l'altre color respon. Ara ja tornaríem a repetir-ho tot, en aquest cas tothom alhora. Ara és quan vindria la xarranca, que és el moment canviant del ball. Enllaçaríem amb aquest punt de jota que ens serviria per canviar els dos grups de posició. Seguidament el repetiríem i tots dos grups tornarien a la seva posició original. Finalment tornaríem a l'evolució inicial, tots dos grups alhora, repetim aquest final i mocadors en l'aire.